Hola, sóc Roger Cerdà i vos dono la benvinguda a un nou capítol d'aquest podcast que es diu Les veus de Xàtiva. És un podcast en el que parlem amb persones de la nostra ciutat que se l'estimen i que destaquen en diferents àmbits i que reflexionem amb elles sobre com està la nostra ciutat i sobre el seu futur. Avui tinguem a Pablo Camarasa, que és arquitecte i historiador de la nostra ciutat. A banda d'una persona enamorada de la ciutat i del seu patrimoni, Pablo, entre les seues intervencions i les seues obres, trobem llibres sobre arquitectura civil de la nostra ciutat o sobre els llinatges de la mateixa. A més, Pablo també ha sigut una de les persones clau en els últims anys perquè ell ha sigut el comissari de diverses exposicions a la ciutat, com pugui ser la d'Alfaro o la de Raimon, i més recentment ha sigut la persona que ha coordinat tot el treball que s'ha fet en l'Open House de la ciutat de Xàtiva. A més, també cal destacar que en matèria arquitectònica Pablo va obtindre en el 2018 el Premi Demetrio Ribes de la Generalitat Valenciana i la Universitat de València, que va reconèixer els seus avanços en l'estudi de l'arquitectura. En definitiva, Pablo és una persona referent dins de l'arquitectura i del patrimoni de la ciutat de Xàtiva, amb el que, a més, m'uneix una amistat, i li agraïs primer que res el fet que ens acompanye, que hagi acceptat la nostra invitació per a participar en este podcast de les veus de Xàtiva. I Pablo, simplement, a banda d'agrair-te, com no pot ser d'una altra manera, el que estigues així amb nosaltres, m'agradaria començar la nostra conversa amb una pregunta que és la que faig primer als nostres convidats, que és bàsicament què és el que més valores de la teva ciutat, de la nostra ciutat, de la ciutat de Xàtiva. Bé, en primer lloc, moltes gràcies, Roger, per convidar-me. I en segon lloc, responent a la pregunta, jo diria que una de les coses que més valore de Xàtiva, o tal volta la que més, és que Xàtiva és ciutat, com bé dius, des de l'edat mitjana, té títol de ciutat, però la seva escala és una escala molt continguda, és una escala molt acotada i que ens permet tenir en una superfície molt concreta i reduïda el sector serveis pràcticament cobert. Això el que es trasllada en una alta qualitat de vida, baix el meu punt de vista. Sí, és una ciutat que és fàcil de viure i que és agradable de viure, no? Sí. Creus que això seria una de les seves fortaleses com a ciutat i com a societat? Sí, jo penso que des del punt de vista un poc de l'escala, sí, crec que és una fortalesa. Òbviament, hi ha altres afegits com tota l'herència històrico-cultural que hem rebut i no sols des del punt de vista dels esdeveniments, sinó també des del punt de vista patrimonial, no? Perquè concentrem el segon nucli més gran de tot el territori valencià en matèria de patrimoni. I quin creus que és el principal repte que tenim com a societat de cara a futur i de cara a present? Bé, jo tinc diversos plantejaments en el meu cap, no? Crec que un ben important que no sol eixir massa a col·lació és la posada en diàleg entre el casc històric i la part que podríem considerar d'Eixample, no? Perquè hi ha una disrupció, baix el meu punt de vista, que fa que siguin, com podríem dir, dos ciutats, no? Des d'un punt de vista urbanístic, sobretot, això és inevitable, no? Però després també des del punt de vista de l'estètica, no? És a dir, hi ha un diàleg divers. Tenim un casc històric que és una autèntica joia, però després en la part d'Eixample veiem una diversitat que no respon als mateixos criteris, podríem dir, no? I parlant d'això, parlant d'espais i de zones de la ciutat, m'agradaria saber quin és el teu lloc, o quins són els teus llocs de la ciutat i per què. Si tingués que triar un espai de la ciutat, un edifici, un lloc, quin seria? Entenent lloc com a espai urbà, tinc clar que el meu lloc seria el Jardí del Bes, perquè a banda de que em sembla que el planejament del propi jardí mostra un recorregut quasi teatral, no? Tu comences a entrar i els arbres es van abraçant, no? Sobretot també perquè tinc un vincle afectiu, ja que era el meu camí diari per anar a l'escola, no? O sigui, i això és un record exacte, que porto i portaré sempre, no? És un orgull haver estudiat en un punt situat justament en el límit de la muralla, no? I veure la muralla, les muralles tots els dies, no? Perfecte. I com t'imagines que serà
la nostra ciutat d'ací a 10 anys? Bé, hi ha un estudi estadístic que diu que, o es creu que per a l'any 2050 s'haurà produït una migració molt forta, no? Que ja sobretot crec que es veu més tal volta en ciutats com Madrid, Barcelona, no? Dels nuclis més menuts cap als nuclis més grans. No? És de veres que, per exemple, en València veus que nuclis de les comarques veïnes de la pròpia València sí que veuen, en alguns casos, els més menuts, com decreix el seu número d'habitants en benefici de la pròpia València. Jo crec que Xàtiva està en un enclau molt especial que la fa, o la salva, no? La protegeix justament d'aquesta migració. I el que pensa és que Xàtiva, per contra, es veurà beneficiada d'aquest moviment de gent que vindrà d'altres comarques més despoblades buscant un nucli que puga abastir des del punt de vista dels serveis a aquestes persones i, a més, puga també tenir una entitat com la que es busca quan algú es mou d'un lloc a un altre. No? Així, el repte probablement estiga en què tenim uns límits molt marcats. Així que amb aquests límits, amb aquest patrimoni que tenim, amb aquest exercici de reconversió de la pròpia nostra arquitectura, hem de justament treballar. No? Tu creus que la ciutat va continuar creixent en habitants? Perquè, per exemple, hem vist com en els darrers 4 o 5 anys hem votat de 30.000 habitants, que era un dels límits que històricament hem tingut i que hem sigut incapaços de votar, i ara el votem fins als 32.000 i que tot fa preveure que seguirem creixent en quant a habitants, i el repte bàsicament és poder donar servei a aquests 35, 40, els que siguen, i de més, i sobretot fer-ho amb la limitació que te fa que tens del castell i de les vies del tren, en l'AVE i tot això. Jo crec que aquest és un dels reptes que tenim com a ciutat, és cert, i també seria interessant llançar un missatge a la gent més jove. Tu quin missatge llançaries a la gent més jove de la ciutat, que són els que tenen que fer la ciutat del futur, en definitiva? Sí. Bé, jo penso que quan eres més jove, perquè nosaltres encara som joves... Tu més que jo. Crec que el que ocorre és que sembla que tens com certa desconnexió amb el lloc en el que vius, no? Sembla, perquè la realitat és que no. El que crec que és fonamental és que hi hagi una pedagogia de base per a que les futures generacions continuen estimant Xàtiva, no? I en aquesta pedagogia de base hi ha que parlar a la gent de la nostra història, que crec que és una cosa que s'ha fet sempre, no? I som tot el món, jo crec que molt defensors de la nostra història, no? Però a banda també de les restes que han quedat d'aquesta història, i aquestes restes es veuen materialitzades en arquitectura. Per tant, no sols és conèixer la història, sinó també saber què significa, quin significat tenen els edificis que els envolten, perquè a la fi és el que ens queda, no? Per a poder mantenir aquesta identitat. No? A mi sempre m'agrada molt parlar en Pablo sobre temes patrimonials, perquè a més és una persona que té una capacitat d'il·lustrar-me i d'explicar-nos com d'important és la nostra ciutat. Jo m'agradaria que en poques paraules explicares per què ens hem de sentir tan orgullosos de la ciutat que tenim i del patrimoni que té la nostra ciutat, i que ho ficares en context en el nostre territori i un poc també en l'espai en el que estem. Bé, baix el meu punt de vista, el que hem de valorar és que, a banda de guardar entre els nostres carrers el segon nucli més gran en concentració de patrimoni, no? del nostre territori, a banda d'això és que Xàtiva és com una classe magistral d'història de l'art. No? És a dir, tu pots trobar restes que van des dels períodes més antics fins a, òbviament, els més recents. No? És com passar les fulles d'un llibre i trobar referències de tots els moviments que s'han produït al llarg del temps. No? Això ha donat lloc a que a hores d'ara tenim un castell que en realitat és una fortalesa prou divers, tenim l'edifici religiós més gran de la diòcesi de València, que és també com un llibre obert, no? Tenim una diversitat d'estils prou ampla, tenim l'ermita de Sant Feliu, que també guarda tot un recull de columnes que pertanyen a diferents estils, i després tenim altres edificis, com per exemple Santa Clara, que és un dels espais, baix el meu punt de vista, més potents, no sols de Xàtiva, sinó
al volta de tot el patrimoni valencià, a banda de per tota la història, no? Del moment de la seva construcció, també perquè guarda un espai, que és una sala renaixentista, és a dir, hi ha restes des del gòtic endavant, no? Hi ha una sala renaixentista que té 55 metres de llargària per 11 d'amplària, sense columnes. Això és un espai diàfan únic, jo crec que en el nostre patrimoni, que clar, que cal posar en valor, no? I que de fet s'està ja treballant per a posar-lo en valor. I si tingueres que triar de tots els edificis patrimonials de la ciutat, són molts i molt diversos, però si tingués que triar-ne un o dos, per quin triaries i per quin motiu ho faries? Clar. O sigui, per un costat, sí m'agradaria, encara que en conjunt, nomenar tot el patrimoni de caràcter privat, és a dir, totes les cases restaurades que estan en mans de particulars, perquè pense que és important posar en valor el treball, l'exercici, la dedicació i la inversió que aquestes persones han fet per contribuir al manteniment del nostre patrimoni. Que és el que se feia en l'Open House. Exactament, que és un poc l'exercici de l'Open House. Sí, estava molt bé. I per altre costat, ja que estàvem parlant de Santa Clara, pues, nomenaria Santa Clara perquè pense que té ofereix unes oportunitats úniques. També crec que en Sant Domènec es pot aconseguir alguna cosa semblant, però en el cas de Santa Clara és que el fet d'encara mantenir un claustre, entre cometes, un espai tancat, no?, que permet dur a terme activitats alhora que emprar els diferents edificis que composen l'antic monestir, el Reial Monestir, crec que això és una gran oportunitat. Jo sempre m'agrada aplicar referències d'altres indrets i en aquest cas concret sempre he pensat en un projecte que vaig conèixer en Viena, que és el Museum Quartier, que són les antigues cavallerisses de Francisco José I, el marit de Sisi Emperatriu, que és aquesta la famosa, però ell també era un personatge... I justament aquestes cavallerisses es van reconvertir ja fa uns anys en un espai cultural, no? Així que quan tu entres tens un parell de museus, però tens també un centre d'investigació en arquitectura, tens una biblioteca, tens cafeteries, i el pati és un pati on hi ha un conjunt de mobiliari de plàstic, no? Una mena de sillons, no? Que estan distribuïts, la gent es pot moure, no? I hi ha una pantalla. Es fan projeccions, es fan concerts. Vull dir, és un espai tancat, està la gent protegida perquè no passen cotxes, estàs en un punt hermètic, podríem dir, però alhora obert, no? I baix un punt de vista és meravellós, no? I crec que Santa Clara reuneix un poc les característiques, òbviament no és igual, no són les mateixes dimensions, però sí que es pot fer una interpretació d'aquest espai. Sí, perquè és un punt tancat de la ciutat, protegit, a més un espai gran, on se poden desenvolupar diferents activitats i més, i que té totes aquestes condicions. Nosaltres, saps, perquè a més tu has participat moltes vegades en el treball de potenciació turística de la ciutat, el nostre producte turístic és cultura i patrimoni, i això és el que nosaltres estiguem traslladant al món per a que ens visiten. Però com creus tu que puguem, de cara a futur, seguir potenciant aquesta vessant turística de la ciutat lligada a la cultura, però també lligada al nostre patrimoni? Jo crec que, lligant aquesta pregunta amb el que estàvem parlant, una de les particularitats o de les diferenciacions que té Xàtiva respecte a altres municipis, ciutats de mateixa escala, mateix tamany, és, no totes, òbviament, però és que en Xàtiva sí que hi ha un seguit, podríem dir, d'activitats que fan que sigui una ciutat dinàmica, no? Crec que el que cal és continuar potenciant aquestes activitats. S'està fent una tasca superbona des del punt de vista del teatre, des del punt de vista també de la recuperació de celebritats, podríem dir, i moments concrets del nostre passat, no? Tenim, òbviament, famílies nissagues reconegudes internacionalment, però que continuem mantenint-les vives. Continuem mantenint viu episodis com la Guerra de Successió. Vull dir, totes aquestes coses pense que tenen que continuar fent-se i hi ha que també continuar desenvolupant noves estratègies des del punt de vista d'un seguit d'activitats. A banda de, com sempre diguem, treballar molt en aquesta pedagogia de base per a que els que venen darrere estiguin cada volta més conscienciats de la importància d'intervindre, de participar de la vida pública de la nostra ciutat, no?
Sí, jo en aquest aspecte sempre me pareix que és molt interessant el que la gent més jove de la ciutat coneix algunes de les històries o de les parts de la nostra història d'una manera, a més això jo ho veig quan per exemple, quan venen a visitar el despatx de l'alcalde, que saps que allà darrere tinc un quadre en el tríptic i demés, i quan els explique per què està separant-se el foc i es pregunta i què ha cremat la ciutat, i aquestes parts de la història se coneixen per part de tota els xiquets i les xiquetes, i jo crec que aquest treball és fonamental per estimar la ciutat i per a, sobretot, seguir treballant en aquesta vessant, en la vessant cultural, la vessant patrimonial. Jo ahir nosaltres hem encetat, i jo crec que és un treball important, i ahir ens has acompanyat, i això vull ficar en valor, allò de fer una exposició en un format gran, en diferents espais patrimonials. No sé si penses que pot ser una bona manera de seguir potenciant la ciutat en aquest aspecte. I després n'hi ha una altra qüestió que històricament ha sigut important per a la ciutat, que és la d'apropar els serveis o portar els serveis a edificis patrimonials. Per això, quan pensem en la ciutat de la justícia pensem en Santa Clara, o quan pensem en la creació de nous espais pensem en Sant Domènec i qüestions d'aquest tipus. I això és un poc el treball que portem darrere i que intentem donar continuïtat al respecte. Com veus tu aquesta qüestió? Jo, des del punt de vista expositiu que comentes, per a mi és clau que Xàtiva mantinga el fet de fer el que podríem definir com una exposició antològica amb caràcter anual, distribuïda en aquests espais, no?, que ja comencen a ser més familiars per a la gent, en primer lloc perquè els fas familiars per a la gent d'ací, però després també generes, com podríem dir, una fidelitat respecte a gent que sap que anualment es farà una exposició. De fet, a mi em passa que moltes voltes et trobes per València amb gent que et diu enguany de qui serà l'exposició? No ho sé. Ja. I això jo crec que és superpositiu. Crec que ara estem en un món on rebem molts inputs, molta informació, i és molt important que fem també aquesta tasca de comunicació de totes les coses que passen, perquè pense que a Xàtiva passen moltes coses i cal també comunicar-les més per a que es puguen arribar al seu canal entre tota la informació que arriba sempre. Que arriba cada dia, sí. I després, des del punt de vista de la conservació del patrimoni, sí que crec que també hi ha que continuar treballant en aquesta línia d'intentar invertir en edificis del casc històric i, a banda d'això, o no sols això, també intentar dinamitzar diferents espais del casc històric per tal que siguin més agradables des del punt de vista de l'hàbitat, no?, dels veïns que hi ha allà. No? Potser alguna zona verda més. Bueno, sí, són accions que han de contemplar-se com microcirurgia, perquè en realitat no pots intervindre de manera radical sobre tot el casc històric, però sí que pense que hi ha que anar fent això, xicotetes operacions. Sí, que és un poc tot el que estiguem recollint dins del pla especial. Exacte, el pla especial. Busca al final aquest tema d'intervencions, que són intervencions a xicoteta escala, que fan que determinat entorn millore la seva qualitat de vida, perquè tens un espai de zona verda que no hauries tingut, o tens una plaça en un lloc on hi havia un cul de sac, o hi ha una zona d'aparcament on hi havia una casa antiga antes i demés. Sí. Molt bé, doncs jo en principi el que pretenia en esta intervenció d'avui, en este programa, era bàsicament poder conversar sobre això, sobre el que hem parlat, sobre el nostre patrimoni, sobre l'arquitectura de la ciutat. Si hi ha alguna qüestió que vulguis afegir, és ara el moment per a fer-ho. No, jo simplement que em sent molt afortunat, no?, entre altres coses perquè tinc la gran sort de poder compartir amb molta gent la passió per la nostra ciutat i sobretot veure com molta gent en realitat té moltes ganes de descobrir més coses de Xàtiva cada volta més, no? I el fet de poder anar traguent a la llum tot això, la veritat és que és una tasca molt emotiva, no sé com definir-ho, però que és molt especial. Encoratjadora, no? Sí, encoratjadora i molt especial. Totalment. I res, que com dic, em sec molt afortunat i moltíssimes gràcies per convidar-me. Bueno, pues jo la veritat és que t'agraïs moltíssim, Pablo, el que hagis estat ací, i sobretot agraïs tot el treball que fas per la ciutat, per la seva història, per el seu patrimoni. Crec que Pablo, a més, forma part d'una generació de gent jove que està compromesa amb la difusió del seu patrimoni i la ficada en valor, i nosaltres ens encanta poder treballar amb ell colze a colze i que ens acompanyi en este camí de fer cada dia un poquet millor la nostra ciutat, també en l'àmbit cultural i en l'àmbit patrimonial. Moltíssimes gràcies, Pau. Moltes gràcies.